la valorem positiva i sempre que es fa una edició és per millorar-la. Per tant, sempre intentem que sigui millor i jo crec que ho aconseguim i tot. Doncs mira, com pots veure, el pati de moment molt d'ambient. També intentem que això repercuteixi al nostre comerç, ensenyem el nostre comerç, promocionem el nostre jovent, promocionem la nostra gent i intentem que passeu tots una bona estona a la ciutat de Valls. Però sí que te diré que als assajos hi ha hagut molta gent i molt positivament. Canta molt bé, és una nena que se sap moure, té fusta i ens agrada que participi a la nostra gran família de Valls Vilamoda. Bé, jo crec que sí, perquè com que hi participen moltes botigues d'aquí de la ciutat, doncs és una manera de donar-se a conèixer i de presentar, doncs, diguem, la seva vestimenta de temporada, i també és una oportunitat pels vallencs i vallenques per sortir a desfilar.